Veurem Valldemossa, Deià, Sóller, la Cala Sant Vicenç, el Cap de Formentor, Alcúdia, el Castell de Bellver i la Cala d'Or. Valldemossa, a la Serra de Tramuntana. La cartoixa de Valldemossa, fundada l'any 1399, va acollir Chopin i la seva amant, l'escriptora George Sand, l'hivern de l'any 1838. La cartoixa conté la col·lecció, qualificada per l'Institut Nacional de Chopin de Polònia, com la segona més important del món després de la de Polònia. Partitures originals de Chopin i piano de Chopin. Vistes de Valldemossa des dels jardins de la Cartoixa. Secció d'art contemporani del Museu Municipal amb pintures i referències d'en Joan Miró, Juli Ramis, Picasso, etc. Al carrer de la Rectoria, on hi ha la casa natal de Santa Catalina Thomàs. La creu de la Cruïlla, on hi ha els rentadors públics. Deià. L'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria, 1867, hi va deixar un gran llegat. El mirador de Sos Masroig, de marbre de Carrara, i la Foradada. La Cala de Deià. L'abadia de Pollença des de la punta de la nau, Formentor. Vistes de la costa anant cap al Cap de Formentor. El far de Formentor. Turisme de bicicleta. Platja de Formentor. Podem observar la Posidònia, gran conservadora de les platges. La Posidònia fa perdre força a les onades quan arriben a la costa i conserva la sorra. També fa d'adob a les plantes que viuen a les dunes. La Cala de Sant Vicenç. Aigües turqueses, cristal·lines i tranquil·litat. Als penya-segats dels voltants s'hi poden veure voltors negres i falcons. Alcúdia. La muralla va fer-se al segle XIV. Construcció quadrangular reforçada amb 26 torres distribuïdes al llarg del perímetre de 1,5 quilòmetres i que delimita el nucli històric d'Alcúdia. El Castell de Bellver. El Castell de Bellver és un castell d'estil gòtic català de principis del segle XIV. Dalt d'un puig de 112 metres té vistes panoràmiques damunt Palma, el seu port, la Serra de Tramuntana i el Pla Central de Mallorca. És un dels 4 únics castells europeus de planta circular. Sóller, el seu tramvia i el seu tren. Sóller té un microclima que permet cultivar els cítrics. Són famoses les seves taronges. El port de Sóller. El Banc de Sóller, edifici modernista, obra de Joan Rubió, deixeble de Gaudí. La façana modernista de l'església de Sant Bartomeu, dissenyada per Joan Rubió l'any 1904. Sóller des de la muntanya. Vistes de la Cala d'Or a la banda sud de la illa.